Una mirada a la seva superfície ens permet descobrir unes estranyes i petites masses flotants. Si les observem detingudament, veiem que estan formades per una gran quantitat de petites capsuletes. I cada capsuleta és un ou. Aproximadament dos dies després de l'aparició d'aquestes masses, arriba la primera sorpresa. La part inferior de cada una d'elles s'obre i deixa sortir una diminuta larva blanquinosa. És una larva de mosquit. Una després de l'altra, les càpsules es van obrint i els seus voltants s'omplen de petites larves nounades. Fins 500 d'elles poden néixer d'una sola posta. Per aquestes larves comença ara una magnífica aventura en un ecosistema aquàtic que comparteixen amb molts altres éssers vius i en el que el perill s'otja a qualsevol racó. Uns d'aquests companys aquàtics, molt abundants en determinades èpoques de l'any, són les puces d'aigua. Aquests diminuts crustacis són unes de les principals preses en aquestes llacunes i basses i sucumbeixen amb gran facilitat als atacs de depredadors especialitzats com els àcars, que succionen els seus líquids interns i deixen les closques buides. O inclús les joves nimfes de libèl·lula. Capaces de projectar les mandíbules per atrapar-les. Amb el pas dels dies i les successives mudes, les petites larves de mosquit han anat creixent i en les profunditats de la bassa, amagats entre l'embolic de la vegetació, els penetrants ulls de les nimfes de libèl·lula esperen qualsevol distracció. Les larves supervivents segueixen amb la seva activitat. Han de menjar tant com puguin i ho fan raspant la pel·lícula que recobreix la superfície de la vegetació submergida. Una pel·lícula en la qual habita una enorme quantitat d'organismes microscòpics, molts dels quals són també presa de les larves de mosquit. Entre ells es troben anèl·lids com l'elosoma. Aquest cuc, emparentat amb el cuc de terra, no sol mesurar més de 2 mil·límetres de longitud. I la seva pell transparent apareix guarnida amb grànuls de color, que no són sinó gotetes de greix que el cuc acumula en algunes cèl·lules i que li serveixen com a reserva d'energia. També apareixen en aquest món microscòpic les planàries o cucs plans, que s'alimenten pràcticament de qualsevol cosa que càpiga per la seva boca dilatable. Però, sens dubte, un dels organismes més abundants en aquesta pel·lícula de la qual s'alimenten les larves de mosquit són els rotífers.